Aquestes imatges mostren els 20 anys de Saja, un vídeo que ha presentat l'associació en una roda de premsa per fer un balanç de l'any 2020. L'Associació Agrària de Joves Agricultors ha començat explicant que l'any 2020 els sectors de l'agricultura i la ramaderia s'han hagut de reinventar a causa de la pandèmia, oferint els productes de manera online. Aquest ha estat un dels factors positius, tot i que han destacat que pel que fa als productors que servien a la restauració, la pandèmia els ha provocat pèrdues. A Saja ha destacat que ha estat un any de poca producció pel que fa a Catalunya i el Vallès Oriental ha seguit la mateixa tendència, però han destacat que la collita de la mongeta del Ganxet ha estat bona. Sempre hi ha aquell però, tot el que servia a la restauració, una garrotada, perquè doncs, ha hagut de reinventar-se, mirar on te recol·locava tota la producció i això què ha fet? Preus baixos. Quan tu tens un producte que no el pots treure, pues, algú se n'aprofita, però bé, l'has de treure. L'any 2020 també ha estat complicat pel sector lleter. A Saja ha volgut remarcar que de les 6.500 explotacions que hi havia l'any 86 en queda només un 5%. Les granges que es podrien continuar, doncs, que es podrien passar a l'ecològica perfectament, de l'administració doncs, tapa els ulls i peca per inacció i, a part d'això la indústria el que li interessa és cada vegada doncs, tenir punts de recollida més importants, que pugui anar amb un camió molt gran a carregar una granja i directament a la fàbrica. No? I la collita dels cereals tampoc ha estat bona a causa de les pluges continuades i els canvis dràstics de temperatura. El més dolent d'aquest any, a part dels preus i de que la collita ha sigut més minsa que no pas altres anys, amb el tema de l'agricultura ecològica, del cereal ecològic i lleguminoses ecològiques, va ser la climatologia. Vam tindre tot un mes de juny que va anar plovent, un primer mes de juliol, es va cosechar tard, malament. A Saja demana més que mai ajudes directes pels sectors més afectats i una fixació dels preus perquè siguin justos. També han destacat que encara no s'han rebut les ajudes per les pèrdues que es van tenir pel temporal Glòria i esperen que pel que fa a la borrasca Filomena aquestes ajudes siguin més ràpides.